I té aquest model heteropatriarcal, no, d'aquella època, que era, bueno, Sí. total, no, en aquella època, Exacte, i a més exacte, també, doncs, cristià, no, aquest model exacte. d'aquella època, lògicament medieval, que és una època Sí. molt dura per Sí, les sí, sí, dones, i que a més havien de ser fidels sí o sí sí. a la seva parella, encara que estiguessin 10 anys a les creuades. Ah, exacte, exacte. Que I encara això ho més. veiem, per exemple, amb el paper de la mare, de la Sí. Leonor, no? Que durant tot el temps hi ha moltes coses o moltes decisions que pren el marit que ella no hi està d'acord, però per educació està mentalitzada que el que decideixi el seu home serà el que es farà. Sí, és submisa, sí, Sí. exacte. Per molt Com que, les altres filles. com les altres filles, les quatre Sí. germanes de la Sí. Juana. Sí, estan educades com senyoretes, no? Com a Sí, dames. sí, sí. Ells tenen terres, Sí. ells són lògicament, pertanyen a la noblesa, Sí, és una i petita noblesa perquè és un noble local, però sí. té unes condicions per sobre del que viuen la resta de gent dels pagesos i artesans, diguéssim, no? Exacte. Sí. I quant més o menys de temps t'ha pres preparar tota la novel·la? Doncs més o menys el temps que hagis, no sé, d'entrar a investigar, agafar tota la informació i Una mica després... més d'un any. Ah, Però, doncs, clar, molt bé. el tema del temps, jo sempre quan m'ho pregunten ho dic, perquè és molt diferent la persona que escriu només al cap de setmana o escriu una hora al dia. O sigui, el tema del temps també es comptabilitza amb les hores diàries que tu hi puguis dedicar. Exacte. Clar, jo des de ja fa diferents anys que només treballo 4 matins fora de casa. Llavors puc dedicar totes les tardes, més el divendres, més el cap de setmana, a escriure. I he dedicat un promig de 5, 6, 7 hores diàries. A més, vaig agafar una Molt excedència de 2 mesos bé. en què només em vaig centrar en això 7 dies a la setmana, més de 7 hores. Per tant, quan dius un any i poc, no és el mateix un any i poc si tu pots dedicar menys hores o dediques tantes hores diàries, saps? O No, no, sigui, fantàstic, la veritat és... que he tingut la sort i el privilegi de poder dedicar moltes hores a escriure aquest darrer temps. I sobretot si és novel·la històrica, perquè la Sí. veritat és que la novel·la històrica potser demana també més concentració a l'hora d'anar agafant, perquè estàs tota l'estona ubicada en una altra època, també, no? És com que viatges, no? Cada cop que escrivies, no? Cada tarda que Sí. escrivies, viatjaves amb el temps. No, i avui en dia, a veure, hi ha el privilegi i la sort de que per internet es pot consultar moltíssima documentació. Perquè, per exemple, per posar-te un cas, o sigui, la Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes té escanejat de llibres una passada. O sigui, en té moltíssims d'escanejats. Només és el temps que tu puguis dedicar a consultar, per exemple, a la Crònica dels Reis Catòlics, del Sí. Pulgar, que és del segle XV, està digitalitzada. I tu pots consultar documents d'aquest tipus en línia o tesis doctorals, que n'hi ha moltíssimes de diferents universitats. Però el temps l'has de tenir. O sigui, el internet i les xarxes han facilitat moltíssim la manera de fer recerca. I això t'ho facilita, no has d'anar com abans, que havies d'anar movent-te tu d'aquí cap allà, Sí, no? exacte. Sí. Però el temps sí que es requereix, clar, el temps hi és. No, no, el temps hi és. I més que també la manera que tens d'escriure que enganxa des de la primera línia fins a la darrera, que això també és gràcies a una continuïtat, no sé, sempre penso que és molt important la continuïtat d'escriptura, no? Que també, a part del teu estil, que meravellós, no? En el sentit també d'aquesta... Doncs, com la novel·la històrica, per exemple, per exemple, no sóc una lectora a l'ús de novel·la històrica, ¿vale? A mi m'ha d'enganxar bé,
perquè sóc més de novel·la narrativa contemporània, més aviat, Sí, saps? Allò en sí, plan... sí. I llavors, sóc una, en aquest sentit, sóc una lectora difícil, no?, de novel·la històrica, Clar, i serveixo de prova. I m'ha enganxat moltíssim per la manera que tens d'escriure, tots els diàlegs que hi han, les dades que dones, que a mi m'agrada molt tot el que és relatar batalles. Sempre penso, sempre dic que la novel·la històrica a mi m'agrada més quan és molt història en si, no? Història de Clar, és que veritat. la gràcia de la novel·la històrica, que jo penso que també em passaria si fes, per exemple, qualsevol altra novel·la, no? Però jo crec que ha d'estar el més ben documentada possible, Exacte. però que al lector no se li faci farragós, no se li faci feixuc, perquè si li dona la sensació que està llegint un memoràndum, se li fa superpassat. I llavors la idea és que estigui ben documentat, com dius tu, i que hi hagin les dades que hi ha d'haver, però sense perdre la trama, Sí. que el lector se senti a dins de la història. Sí, que el lector ho gaudeixi i també Clar. ampliï molts coneixements, no? Sí, També sí. que aquí doncs, és meravellós tot el tema de les batalles, que a mi em sembla fascinant, no?, que vas explicant, i també la figura de la reina, que també Sí. la figura de la reina catòlica sempre ha estat una figura molt atraient, sobretot per les lectores dones, Clar, no? perquè també és una dona molt, molt potent Una dona molt de important. caràcter, una dona amb molt de caràcter des Sí. del primer moment, no? I la relació que tenen ells dos, els reis, perquè també és una relació molt poc usual, perquè hi ha una atracció entre ells dos. Sempre s'ha dit en Sí. els llibres que parla dels reis que, a diferència de la majoria de matrimonis d'aquell moment, entre ells hi havia un lligam. Una altra cosa és que el rei tingués les seves històries, com Sí. era habitual, no? Però hi havia una atracció afectiva entre ells. Exacte, i I... també un acord democràtic, no? Perquè... Ah, exacte. Un acord perquè, com que els dos havien aportat, doncs, el seu regne, per dir-ho així, doncs, això els hi donava com una igualtat, no? Els Sí, dos sí. partien d'una base, doncs, de poder. Clar, i llavors ella, a diferència de les dones de l'època també, la Isabel també té aquesta facultat d'aquest empoderament, perquè ella quan es decideix a coronar-se, que ho fa abans de que arribi el seu home, Sí. tira pel dret. O sigui, no s'està esperant allà, què et sembla, què faré, vine, t'espero... No, ella tira pel dret, veu que és el moment i que no ha d'esperar i es decideix, es corona reina. Ho va fer molt bé perquè hi havia molts interessos Sí. en contra Ah. d'ella i va prendre aquesta decisió que va ser encertadíssima. Clar. A la que va veure que tenia els suports, no va dubtar en fer-ho perquè va valorar que era el moment, que era el moment i que no podia distreure's, que si... però que és una decisió molt empoderada per aquell moment, també. Molt, molt. Perquè no és una cosa habitual al segle XV de les dones. Sí que n'hi ha d'altres, però vull dir, és de les dones que va tenir, doncs, això, una capa... I hi ha moments que ell els renya a l'exèrcit perquè no han fet segons quines actuacions, i això està recollit així a la crònica. O sigui que la reina s'enfadava de que no et prenguessin segons quines decisions les tropes, no? Sí. Amb el seu home al capdavant. Sí, en aquest sentit, ella tenia molt paral·lelisme també amb la Isabel I d'Anglaterra, dues dones molt fortes, dues dones molt guerreres, entre cometes, en aquest sentit Sí, sí, sí. de valentes i d'enfrontar-se a qualsevol noble que fos allò que donés la nota Sí. discordant i que no estigués Sí. d'acord amb el que ella Sí, deia, sí. no? Sí, hi ha un moment que comenta i tot en la novel·la que parla que la reina ha tingut un avortament. Sí. I hi ha un dels nobles que comenta, home, és que no deixa d'anar a cavall cavalcant d'aquí cap allà per acudir als exèrcits. I clar, vull dir, és que ni embarassada va deixar d'anar a cavall d'un lloc a l'altre. Perquè Clar. tenia altres preferències, tenia Clar. altres prioritats. Però vull dir que això per aquella època també és molt revolucionari. Sí, molt. Molt revolucionari, perquè no totes les nobles tenien aquest caràcter o aquest afany de fer, no?
Exacte, sí. Això està clar, que hi havia altres reines que potser no eren Sí. tan potents, no? Com elles dues, Clar, les ella quan dues... s'oposa a la Beltraneja, Sí. s'oposen a la Beltraneja, no té aquest empoderament, és més jove, és més joveneta, però no té aquesta disposició que té Isabel, No, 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 no? exacte. I per I clar, això... se la menja amb patates perquè l'altra és molt més joveneta, però tampoc té aquest afany de menjar-se el món. No. No, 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 comparat amb Isabel I, no, Clar. impossible, exacte. Sí, Clar. sí, sí. No, no, no. Ella era una dona, doncs, que arrasava, no? Sí, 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 sí. En tots els sentits, era una dona també molt, molt magnètica, també. I a Juana de Arintero ens la imaginem també així. Sí, una dona doncs, que això, que per molt que ella veu, perquè el seu pare de seguida li posa unes condicions per deixar-la anar a la guerra, perquè, clar, per un pare deixar-la anar a la guerra, encara que amb ella tingués una relació especial, i li proposa un entrenament, pensant que no superarà l'entrenament, perquè li fa un entrenament molt dur, que li fa doncs, el seu protegit, a l'Hugo, Sí. i pensant, com que no superarà aquest entrenament, doncs ja estarà, ja s'haurà acabat la discussió i anirà a Lugo en nom de la família, no? Però ella aguanta tot l'entrenament com la que més, tot i que està al límit absolut de les seves forces, al límit Intueixes? absolut. Sí, quan Sí. està a punt de començar l'entrenament ja ho intueixes, penses, confies totalment en ella, penses que podrà fer-ho. Sí. Tal com ho Sí. mostres, no? Com mostres la força que té Juana, no? Des d'aquests 18 anys tan empoderats, Sí. doncs penses, podran tot, no? Sí, i té aquesta força fins al final, sí. És una Sí. dona molt, molt, molt forta. Llavors, una mica es tractava, doncs, amb tots els buits que té la història aquesta explicada pel romancero, Leonés, doncs, buscar el que es fa amb la novel·la històrica després és intentar, amb la ficció, doncs, omplir aquests buits que trobes en la recerca. I Sí. bueno, ho has gaudit moltíssim, no? Mentre Jo has estat. sí, jo m'ho he passat molt bé. A més, poder estar als llocs que jo us recomano moltíssim perquè són llocs molt, molt bonics de visitar i que poder-te imaginar doncs, aquella gent doncs, per dins de León, que és preciós, o pel Valle del Curueño, no? Que és un parc natural, és una reserva de la biosfera. Doncs només d'imaginar-t'ho, o a Toro mateix, que hi tens el Duero baix, que és on hi ha la batalla, i a tota queda enfilat la fortalesa, i després queda tot un, està a prop de Zamora, i queda tot un, els camps amb el Duero baix, i penses, ostres, aquí devia ser, no vegis, perquè clar, allà es va formar tots els 12 exèrcits guerrejant entre ells, clar, va ser un enfrontament terrible. Exacte. Sí. Sí que, uau, que una meravella. Sí, farem aquest recorregut, eh? Doncs Sí, jo us perquè... l'aconsello perquè és molt bonic i a més té part que agafa doncs, tot el que és la ruta de Santiago, no? O la ruta de la Plata, que és la que ve del sud. Sí, I la per Ruta de la tant, Plata. Sí. sí. I clar, agafa els monestirs, que alguns estan en runes ja, i alguns doncs, castells que encara hi ha, i alguns trossos de muralla que encara es conserven també. Doncs Sí. la veritat és que Castella, el bo que té també amb el seu clima, que és un clima sec, ha conservat molt bé tota la riquesa monumental que té. Sí, sí, sí. I això també afavoreix poder fer el recorregut de tot el que fa la Juana al Sí. llibre, doncs també de fer-ho nosaltres quan ens anem de vacances a fer un recorregut per allà, no? Intentant imaginar doncs, això, tot el recorregut pel Duero o intentant imaginar-la doncs, a dins de León o dins de Burgos, amb el setge de Burgos, que és un setge també molt important, amb tota la gent allà doncs, intentant alliberar el castell o per Zamora mateix, sí. Sí, no són terres precioses, a més,
que es menja molt bé, o sigui que també convido la gent que faci tot el recorregut perquè podran també